Para nosotros, es el partido para conseguir la cualificación, para el final de la Champions League. Entonces, es exactamente cuando tú dices eso, es ya todo por Para nosotros, es eh, un match especial, importante, para nosotros, conseguir la victoria, es el objetivo, porque otro equipo va a continuar en esta competición, que es una gran competición. Eh, jo penso que en el nostre equip hi ha, bien sûr, la motivació per jugar amb l'intensitat, la jugar amb la confiança i jugar amb le, le, la motivació per, per aconseguir la victòria i la qualificació. En el futbol, toujours, hi ha eh, que se parle eh, de toujours, a l'exterior d'un equip i toujours hi ha l'interior d'un equip. Jo penso que a l'interior de l'equip se conec que és un match molt important. Euh, jo eh, penso que per dans futbol professional per obtenir la, la victòria, per, per obtenir la, le, le gran rendiment, toujours se doit respecter l'adversaire. Jo penso que és part important per aconseguir tot millor euh, rendiment, per jugar amb intensitat.